efectivament, nosaltres, però no sols per fals corporativisme, és perquè es trenca el pacte de govern i de manera unilateral. I nosaltres volem ser gent de paraula i tenim dignitat. I la dignitat no es compra. Per tant, nosaltres considerem que ens han enganyat perquè s'han canviat les regles del joc firmades en les condicions que us he repetit. No estem en un govern de majoria absoluta que actua de manera prepotent i per tant, com que s'ha trencat unilateralment un pacte, nosaltres considerem que se'ns està reballant i se'ns està expulsant del govern. I no sols això. És que no trobem ni un motiu objectiu en la gestió cultural d'esta ciutat que justifique aquesta decisió. Sí que considerem que hi ha coses que es podrien haver fet millor i la regidora de Cultura ho ha dit en reiterades ocasions, però d'ahí a organitzar este espectacle trist de manera tan artificial com s'ha organitzat no té cap justificació. I evidentment és una raó i molt de pes per a nosaltres sentir-nos que ens expulsen del govern. Rafa, consideres que no hi ha motius per part dels socis de la resta de socis del tripartit per a desconfiar, tal com afirmen? No tinc una pregunta. Per a desconfiar de... Desconfiar, en este cas, de la regidoria de Cultura per les adjudicacions que ja s'han comentat. Però jo diria que és una pregunta que haurien de fer als socis de govern, no? El que és evident, i ahí està la part d'autocrítica que ha fet la regidora repetidament, és de veres que és una qüestió que es podria haver informat de manera diferent, que es podria haver comunicat d'una millor manera, però què més necessiten? Es fa autocrítica, es proposa quina és la solució perquè això no es torni a repetir. Però igual que diria jo ahir a tant a Toni Francesc com a Paco Guillons, i vos he comentat avui en un moment de la intervenció, que s'ha de comunicar millor o pitjor, que algú considere que se li ha dit tot o part. Això ocorre tots els dies en este govern, tots els dies. Per què utilitzem un d'aquests casos i l'elevem a categoria de problema irresoluble? Ho entendran els ciutadans que per una qüestió d'una falta de comunicació, d'informació, siga motiu per a trencar un pacte? Jo, als representants d'Esquerra Unida, el dia tan incisius com sou vosaltres, en l'oposició i tan crítics i tal, de veres no entenc com no heu fet cap declaració pública quan en el moment d'avui sí que hi ha formalment una notícia en este govern, i és que hi ha un regidor que està denunciat per prevaricació i falsedat documental. Això igual no queda en res, està denunciat, pot denunciar-te qualsevol, igual no queda en res i que quede clar, i tant de bo que no queda en res, perquè la gent de bon compromís ahí està lleialment mut i esperant que no quede en res. Però sí, resulta que per una qüestió de sembla ser de comunicació, perquè també han dit, i tot el món ha reconegut, que no estem parlant d'il·legalitats, irregularitats i tal, però una qüestió de falta de comunicació, en teoria, falta de comunicació quan s'ha celebrat un acte públic, quan no s'ha celebrat mai un acte de característiques de la democràcia, no? Més comunicació, més informació, d'acord, la que vulgueu, però això és motiu de trencar un pacte. Això és motiu de trencar un pacte? Si el senyor alcalde considera que sí, que donen les explicacions. Nosaltres, com que jo no ho creem, i com he explicat en la nostra intervenció, estem convençuts que això ha sigut l'excusa que amaga moltes altres coses. Ho ha comentat Enric Morera i ho he comentat també. Jo crec que hi ha una evidència, us he posat exemples, la llista del PSOE concorre, determinades actuacions que s'han fet, actuacions
s'han organitzat activitats de cultura i ho sabeu des de fora de la regidoria de cultura, essencialitzar la regidoria de cultura. Cultura, i algú haurà d'explicar per què ha estat sempre en l'ús del mercat des del minut 1 d'este govern. Que algú expliqui per què. Al marge de que potser ens donen explicacions, sí que hauria de preguntar per les 4.125 entrades. És una cosa molt senzilla. No sé si el teniu igual no, però en l'acte públic que es va celebrar en este saló de plens, tota la paperassa, no sols de la qüestió del Calderón, que era molta, sinó tota la paperassa dels contractes signats pel tema de concert estava així, és pública, o la vam voler fer nosaltres pública. En una d'aquesta paperassa hi ha un contracte en l'empresa organitzadora del concert que diu que la responsabilitat de la venda d'entrades és de l'empresa. Per tant, serà una responsabilitat de l'empresa explicar quantes entrades van vendre. Entre altres coses, perquè podem tirar de hemeroteca, no? Però molts d'alguns que estan així vau assistir al concert com a professionals de la comunicació i a vosaltres també ho vau considerar o se vos va dir per part de l'encarregat de donar aquesta informació que és una empresa la quantitat de gent que n'hi ha. Si el govern municipal diu que n'hi havia tantes persones és perquè algú dona aquesta informació i això és l'empresa. Igual que vosaltres, i podem tirar de hemeroteca de diferents mitjans de comunicació com es van fer ressò del número que l'empresa va considerar dir d'assistents al concert. I vos dic alguna cosa també, perquè vegeu, no sols que no s'amaga res, sinó que deu ser el concert més preguntat de la història dels concerts del món mundial, però no passa res perquè nosaltres això de la transparència se la creem i podeu preguntar tantes voltes com vulgueu. Em vaig comprometre fa 2 o 3 dies, tant en Toni Francesc com en Paco Guilló, de preguntar a l'empresa i que donarà les seves explicacions. I la regidoria de cultura i la gestió l'està fent. Però és evident que això està firmat en el contracte que es firma en l'empresa organitzadora del concert i la responsabilitat de la venda d'entrades és de l'empresa. Era precisado, ayer va a comunicar al alcalde que retiraba las competencias a Ana Serrano unilateralmente. Entonces nosotros acusemos al alcalde de haber trencat el pacte de govern amb nosaltres de forma unilateral també. Clar, perquè si les eleccions donen una majoria absoluta no cal pactar res, el partit que té majoria absoluta fa i s'organitza com creu convenient. Però el govern d'esta ciutat, en el juny del 2011, es va considerar com una força majoritària amb els pitjors resultats de la història del seu partit, però era majoritari, nosaltres aquesta majoria la vam respectar. I en aquest cas no es va parlar sols de qui és l'alcalde. Es va dir, vostè és l'alcalde i aquestes competències les organitzem d'esta manera. I este govern l'organitzem d'esta forma, en unes àrees, en unes regidories, en unes no sé què. Però ho van pactar o van parlar 3 forces diferents. Avui, un any i mig més tard, una persona representant d'una de les forces trenca unilateralment i regles de joc perquè li retira competències que havien tots firmat fa un any i mig. Per tant, és una evidència que s'ha trencat unilateralment el pacte de govern. Sí, que s'ha pedido de la petició d'Esquerra Unida també al voltant de que se reordenen les carteres. No conec la petició formal d'Esquerra Unida. Has dit que oficialment no s'ha pogut contactar amb tu ni amb el mateix, extraoficialment tampoc. Jo, l'únic que vam fer és ahir reunir-nos 2 hores llargues, Toni Francesc i Paco Guilló, parlant, intentant, jo proposant alguna cosa, ells tal, escolteu, considereu que això és tan important com que això és tan important, i al final, el que considereu. Però sí que vos puc dir que no hi havia mediadors i malos i buenos, vull que ahir ningú no ha mediat res, cada un ha defensat la seva postura i al final la resposta d'aquesta reunió la vam tindre en una roda de premsa a les 5 de l'escola. Però oficialment no se li ha comunicat ni a la persona protagonista indirecta d'aquesta roda de premsa, com és la regidora de l'Ajuntament de l'Alcoi, Ana Serrano, ni a mi mateix, diguem-ne, com a responsable dels partits, no se m'ha comunicat oficialment. Esquerra Unida tampoc s'ha posat en contacte. Oficialment no.
Tu has dit que vas proposar alguna solució. Quina solució vas proposar? La solució que... A més, ho va dir una persona així el dia que hi del Saló de Plens, que no mirarem el dit, que mirarem la lluna. Però això no és una solució. Però vostè em pregunta i contesta. Es va dir que mirarem la lluna, no que mirarem el dit. I si consideraven que este fet era motiu per trencar un pacte, poca solució tenia. Si estaven absolutament convençuts que Anna Serrano era culpable d'algo tan greu com per a mereixer que li cessaren en les seves responsabilitats i competències, tenien poc a parlar. Ara, si en compte de mirar-se el dit miraven la lluna, i la lluna volia dir que és molt més important un pacte de govern en Alcoi i un pacte de govern en el País Valencià, si és més important creure en una forma de governar diferent a l'alternativa que podria ser això, crec que solucions n'hi ha. I això serà la nostra postura. Aprofitant d'esta Rafa, sí, la presència de la comunitat és una cosa que és del pacte. Jo això, en tota la sinceritat no ho recorde. Vull dir que jo recorde parlar d'unes normes de joc i d'un pacte de govern a Alcoi. Vull dir que no recordo jo que hi haguera... De fet, els pactes estan escrits i s'han publicat. Vull dir que no recordo jo que hi haguera algun annex o algun que parla de la comunitat de veritat. D'alguna forma, tireu ara la pilota al favor de l'alcalde Patri Quidó per resposta. Ja dic que soc culpable, però no tenim la sensació de veure tirar el pilota. Tenim la sensació que ens han expulsat i estem esperant si això és oficial o si la roda de premsa o ja considera el senyor alcalde que ens hem de donar per assabentat i per informar de roda de premsa. Estem esperant que això que algú anuncia, si s'ha de fer, que es formalitze. I en el moment que es formalitze, nosaltres ens haurem sentit expulsats d'aquest govern i, evidentment, renunciarem a totes les competències de l'OCDE. Jo crec que hi ha una cosa que no s'ha explicat tampoc encara, que aquesta contradicció entre dues comunicacions que sorgeixen de dues conselleries diferents, és a dir, la comunicació de promoció econòmica de que la campanya era gratuïta i la comunicació de cultura de que la campanya s'havia de pagar. Aquesta contradicció encara no s'ha explicat, és a dir, què és el que va passar allí perquè es donarà aquesta contradicció. Jo crec que sí que s'ha explicat i, com he dit al principi, que dilluns podem parlar bastant d'aquesta qüestió, perquè se va convocar la premsa justament per a contestar totes les preguntes relacionades amb el Consell, amb el Calderón i amb tota la gestió cultural de la ciutat. O sigui que posem la seva divisió. Pel que fa al tema de cultura, jo crec que central, sobretot per aquesta persona que va estar en la llista del PSOE, el tema està que aquesta persona ha de funcionar com Hi ha moltes maneres de retirar-ho. Jo recordo en l'anterior legislatura que el senyor alcalde anterior va assumir competències de promoció econòmica. Com no feia res, no li importava tenir un regidor. Però, evidentment, nosaltres jo crec que hem fet demostració en aquest any i mig que tan important és el regidor com una persona eventual. I aquests eventuals que estan tan mal vistos i que algú els considera de manera pejorativa, nosaltres crec que hem demostrat objectivament que les persones que han treballat en nom del Bloc Compromís per este govern, siguin els regidors, s'han deixat la pell per aquesta ciutat i teniu dades i demostracions objectives. Per tant, responent a la seva pregunta, crec que hi ha altres maneres, sense ser de facto regidor o regidora, per a gestionar, controlar una àrea. De fet, des de la regidoria de turisme s'ha organitzat una ruta literària, que això diria jo que són la cultura. Des de la regidoria de l'Àgora s'ha també organitzat activitats de cultura. És que ni tan sols és necessari ser regidor de cultura per fer cultura en aquesta ciutat. Això està bé, no? Perquè denota la vida cultural de la ciutat.